Exràdio, programa de difusió. Una conversa entre l'artista Pep Vidal i la comissària Glòria Picazo. Ara m'agradaria que després d'aquesta introducció que hem fet, aquesta primera part en el que jo parlava dels projectes que em van fer interessar-me i seguir-te el teu recorregut, volia parlar ja dels projectes compartits, no? que per mi han sigut projectes molt importants, molt singulars, no? D'alguna manera, i que una de les coses que en el teu cas, no, em passa és que tenim la facilitat de debatre i de discutir molt el projecte. Jo he de reconèixer que m'agrada molt involucrar-me en els projectes, veure com creixen, veure com m'agafen derives que no havia planejat, i m'agrada molt compartir, no? I en el teu cas, amb els dos projectes que hem fet, ha sigut així, no? I hem compartit fins a l'últim moment, no? I el primer projecte va ser amb el Gallery Weekend l'any 2017, quan jo buscava espais per Barcelona absolutament singulars, fora de circuit, no? Vull dir, com podien ser les torres de la plaça Espanya, vull dir, o qualsevol lloc insòlit de la ciutat, no? I un dels llocs que jo tenia com a obsessió eren els dipòsits d'aigües fluvials de l'Ajuntament de Barcelona, de la ciutat, no? I era un projecte que ja arribar a tenir l'espai, aconseguir l'espai que te'l cedissin o a vegades que l'haguessis de llogar, doncs ja era tot una gran gesta, no? I en el teu cas, doncs, vaig pensar que de seguida que un espai com els dipòsits de sota l'escultura de Joan Miró, allà amb les arenes, no? Vull dir, era com l'espai increïble. I tinc molt, molt present el primer dia que vam anar amb tu a fer la visita, no? Que hi ha l'entrada, que és amb una porta cuirassada, que entres, no?, amb aquell recorrent per dalt, no?, per veure a baix com és el dipòsit, no?, amb aquestes menes de carrers, canals per on se suposa que baixa l'aigua, no? Que clar, ho expliquen d'una manera que et sembla que baixarà l'aigua com una torrentera que s'ho emportarà tot. I una de les coses que se m'ha quedat més clavada és que tu vas baixar baix i jo estava a dalt de tot, no?, fent el recorregut perimetral, no? I de cop i volta et vaig veure allà al mig, tan petit, i vaig començar a cridar i vaig dir, puja ràpid, que jo baixo i em veus, no? I veus aquesta qüestió d'escala tan important, no? Que hi havia i es produïa d'una manera pues, ni pensada prèviament, no? I bueno, a partir d'aquí es va anar creixent el projecte, el vam anar compartint, vull dir, aquesta idea de mesurar en allà estava claríssim, no? Però el que també ara m'agradaria que expliquessis és com era un projecte que teníem l'amenaça de la pluja permanentment, no? I que ens tancarien i que hauríem de sortir corrents. Sí. I evidentment així va ser. Un dissabte, dels 3 dies o 4 que estàvem allà, el dissabte a la tarda van tancar el d'allò i tothom va haver de sortir corrent, no? I tot això ho deia perquè tot aquest procés de com avançava el projecte, no? I com anàvem compartint idees, no? I sobretot tots aquests inconvenients que estaven allà i que a més ens anaven dient, no, per què passarà, per què no sé què, que tancarem, que farem fora la gent i tal, no? Com va acabar de dibuixar tot el que seria el projecte. Sí, exacte. En aquest cas, jo, quan ho vam començar a parlar, jo me'n recordo que prèviament de fer la visita, me'n recordo que vam quedar per aquí, Gràcia. El cafè. I em vau comentar que hi havia el dipòsit de les aigües, que podia ser una possibilitat, tal i qual, però que hi havia aquesta cosa negativa que podrien tancar, no? I llavors crec que de seguida vam començar a pensar com amb la possibilitat d'agafar això com algo com un valor, no? O sigui, que l'amenaça aquesta justament fos el projecte, no? I de fet es diu així. O sigui, el títol és Esperant a ser interromputs, no?
Llavors, clar, va ser com, el fet de que pugui passar això, perquè a més era novembre, crec, veritat? Era Octubre, sí. Octubre, que teòricament aquí a Barcelona és el mes on hi ha més pluges, o històricament ha sigut així, amb la qual les possibilitats de que tanquessin eren grans, però és que a més no era només l'aigua de Barcelona, sinó que des de Montjuïc, Tibidabo, hi havia tot un perímetre molt gran que... Des del Vallès podia baixar qualsevol lloc on plogués de por ahí, tancaven, no? Es tancava la porta col·lapsada. Sí, i et quedaves allà, no? I clar, a mi sí, em va agradar molt aquesta idea de això que estaves dient de pensar i repensar el projecte, no? El fet de donar-li la volta a alguna negatiu, no? És com, aquest espai, llàstima o potser no, el problema pot ser que ens el tanquin, doncs anem a veure si això ens pot ser interessant, perquè a més a mi hi havia una cosa que em semblava molt bonica en el fet, era que probablement podia passar que el tanquessin, però a més també podia passar probablement que el tanquessin sense tu ser conscient d'on estava, de quina era la font, o d'on venia aquesta pluja, no? Aquesta amenaça de pluja era com si està plovent potser a Sant Cugat, et faran tancar el dipòsit, però alhora potser tu no estaràs veient que està plovent allà, no? Llavors hi havia com una correlació entre causa-efecte. Per mi va ser com perfecte en el sentit de si a mi em diuen com dissenyaries, com controlaries el temps per tal de que el temps meteorològic, per tal de que el projecte fos com rodó, seria justament aquest, el fet de uns dies on es pogués visitar i ho pogués mesurar. Ara, si vols, parlem de com sigui això, d'aquesta petitesa que deies de jo allà, no? Però, i que després, alhora, l'amenaça aquesta que hi havia, que es produís, que fos real i que s'hagués de tancar, no? I així va ser com dissenyat perfectament com el temps controlat, no? I en això de la mesura que deies, clar, jo també quan després vam anar a veure l'espai i això que dius de veure una persona allà baix, no? És un dipòsit que per fer-nos a la idea, jo no me'n recordo com era, quants metres 13 metres d'alçada té, les columnes. 13. Doncs et diré que 13 em sembla un número com... Sí. Em semblava que... Sí, jo crec que fins i tot... no sé, però sí. Era absolutament fora de l'escala humana, no? O sigui, totalment, i el fet aquest de... Justament va ser un dels punts, no?, amb els quals vam treballar, el fet de com mesurar alguna cosa, un humà mesurant alguna cosa que a nivell d'escala és una mica fora d'escala, no? Llavors vaig agafar la idea una de les... o sigui, va ser com diferents maneres de mesurar aquell espai, no? I totes des de la mesura humana, o sigui, com històricament, no? Hi ha el peu, la polzada, no? O sigui, hi ha diferents unitats de mesura que totalment tenen a veure amb el propi cos. Llavors va ser com intentar agafar aquests elements d'escala humana, portar-los al edifici, aquest buit, d'alguna manera tornem amb el buit que dèiem abans, no? Un buit fora d'escala, no? Sí, a més, en aquest cas és un buit ple com d'amenaces, no? Perquè en el sentit de que, clar, jo de la manera que ens van fer la primera visita era com que arribaria com un tsunami, no? Perquè com que és tan, no? Ho posen tan difícil i tan complicat, no? I el fet d'imaginar-me, no?, que de cop i volta baixaria aquesta mena d'onada, li donava també un component molt de sorpresa, no? I després ja això va començar un dijous i el dissabte a la tarda, de cop i volta, tu estaves per baix, no? Amb la gent, tothom allà mirant des de la passarel·la, va sonar una alarma infernal, una sirena, i tothom a fora corrent com si realment aquesta gran onada hagués d'arribar, no? Jo en aquell moment no hi era, però vaig arribar immediatament i de cop i volta veig que la segona opció que teníem estava funcionant, que era que tu havies pensat unes càpsules, no?, introductòries a determinats conceptes que estaves treballant, no?, i que així ho podies compartir amb el públic aquest que havia sortit esverat del so de la sirena. Sí, i també del públic que arribava i que ja no... Clar,
hi havia gent que havia arribat just quan havia passat això, llavors ja no podia entrar, no? Si teníem aquest plan B, que era com el de les càpsules de conceptes, que va ser interessant que passés com que hagués pogut tenir temps de mesurar realment a dins, no? per poder com agafar diferents elements, no? Per portar-los a la teoria aquesta, no? Perquè si hagués sigut des del principi potser s'hagués quedat un pèl massa abstracte en aquest sentit, però hi havia com teoria i pràctica perquè havia estat allà a mesurar-ho, no? I recordes les càpsules aquestes sobre quins aspectes tocaven? Eren per una banda era sobre la meteorologia en si, sobre com la idea de l'aleatorietat aparent de lo que seria fenòmens meteorològics, per que una és banda. Un concepte que segueixes treballant ara, Sí. al cap de tots aquests anys, Sí, no? sí. Forma una part important del teu treball. I per l'altra era justament el de la mesura, com mesurar aquest espai que està fora d'escala amb diferents petits objectes, diguéssim, quotidians, i llavors vaig anar a comprar diferents elements, rotllo, una ampolla, no sé, com diferents... Hi ha una cosa que abans també comentàvem, no? Que és el fet que quan algú se surt de l'escala humana, no? És a dir, nosaltres, les nostres percepcions són molt limitades a coses que estem com habituats, no? Quan per petit o per gran hi ha alguna que se'ns escapa, llavors és com perdem totalment la noció, i llavors és quan intentem buscar-li com paral·lelismes. A mi em sembla una cosa molt, molt, molt divertida, que és quan parlen de... No, això són 30 camps de futbol, no?, per exemple. O sigui, suposo que, clar, o sigui, per algú que sàpiga o hagi anat, o a mi ara m'agrada molt el futbol i últimament vaig a veure el Barça femení i m'ho passo molt bé, però si tu no saps com és un camp de futbol, no? Però hi ha aquesta cosa, no?, d'intentar buscar-ho a escala entenible. Coneguda, no? Entenible, I propera, no? Sí. I justament amb aquesta... Sí, la idea de... Jo havia fet també un treball més teòric sobre això, diferents esferes, no?, en funció de tamany, escala humana, escala fora de l'humà, i llavors hi havia diferents càpsules que anaven a això en relació a la mesura, com nosaltres ens afrontem a mesurar una cosa, ja sigui des del cos, ja sigui des del coneixement que nosaltres tenim, i ja sigui des de la ciència també, no? Des de diferents mètodes o diferents maneres que s'ha abordat el tema de la mesura. Realment, ja et dic, per mi ha sigut un projecte que m'ha quedat molt, molt a la memòria, no? Tot el tema de composicions del Gallery Weekend, que malauradament s'ha perdut, i els artistes, aquesta nova producció s'ha perdut. Ja des de fa uns anys el Gallery només es queda al recorregut per les galeries, però jo crec que en aquest cas era un tema que anava directament a vosaltres, i era un tema de ciutat, perquè el ciutadà també li permetia pujar, com dic, a les torres de la plaça Espanya, que només s'hi pot pujar un cop a l'any, o bé entrar en un dipòsit d'aigües pluvials, no? Però sí, malauradament, com tantes coses, s'ha perdut el programa. No sé. Bé, i ara parlarem d'un altre projecte compartit, aquest molt més recent, l'any 2022, i és el de la Fundació Sunyol, no? De com un projecte que partia en principi d'una trobada, una posada en comú de dues col·leccions, com és la col·lecció de la Fundació Sunyol i la col·lecció de la Fundació Marc de Madrid, dues col·leccions sobretot molt, molt basades en el que és l'art espanyol dels anys 60, 70 i potser arribant una miqueta als 80, però com almenys aquí tenia dues parts, a la Pedrera hi havia una part del projecte i a la Fundació Sunyol hi havia una segona part, però com amb la incorporació d'una petita selecció d'artistes que no tenien res a veure amb les dues col·leccions, com vam ser capaços, no, de donar-li la volta i obrir un món de reflexió sobre obres molt, molt concretes. En el teu cas, crec que vam començar a parlar, jo en principi era com un diàleg artista-artista, no? De dir, bueno, d'aquesta selecció d'artistes, quin seria l'artista? Recordo que vam estar parlant de Palazuelo, no? Perquè veníem també
d'aquesta situació dels anys 60 a l'art espanyol, del Centro de Cálculo, no? I aquests inicis de les relacions entre art, ciència, matemàtica, no? Que és realment un moment molt important per l'art espanyol. No? Però això va ser un punt de partida que després és que ens va desaparèixer pel camí, no? I és un dels projectes que, com a partir del diàleg, però sobretot també a partir de les teves propostes i d'una institució com la Fundació Sunyol, capaç de negociar també les teves propostes, no? Vam poder aconseguir l'antic espai de la Fundació Sunyol al Passeig de Gràcia, no? D'alguna manera recuperar-lo, altra vegada amb una pressió, de la mateixa manera, no? Que si ens arribava el tsunami, aquí era si a l'espai aquest es llogava, no? I ja havíem de sortir també d'un dia per l'altre, no? En un cas ens atacava l'aigua, aquí ens atacava el nou llogater que ens faria fora, no? I bé, jo estic molt contenta de com va anar i de com, bueno, en lloc d'aquesta idea inicial, obra a obra, es va convertir en una relectura de la institució, de la col·lecció, de l'activitat expositiva de la Fundació Sunyol i bé, m'agradaria que parlés una mica de com els projectes, no?, a partir del debat i de les propostes que van venint per una banda i per l'altra es van configurant. No? Sí, en aquest cas, tal com deies, vam començar amb una idea molt concreta i vam anar a poc parlant sobre... Clar, perquè me'n recordo que em vas començar també a explicar altres peces d'altres artistes que hi havia a les col·leccions i també em semblaven interessants i també pensava que volia treballar a partir d'aquelles peces, no? I a partir d'això, no? Com d'anar veient una mica més l'escala, diguéssim, va venir la idea de la col·lecció en si, no? És a dir, o sigui... Clar. I sobretot d'una anada al Museu de Cuenca, no? Sí, d'un coneixement una mica més de prop de lo que era l'altra institució. Exacte, i a més que l'altra institució tenia moltes de les peces de la seva col·lecció exposades, és a dir, hi havia bastant de tot el que tenien estava allà, o tot el que tenien estaven a l'edifici, i llavors va ser estava per allà, com tenien uns magatzems amagats, o... Clar, llavors va ser com... Sí, és veritat, va ser a partir d'anar a la visita... Clar, de revisar el museu, de revisar l'espai expositiu del museu, de revisar les peces penjades, no? I a més de parlar molt del tema dels magatzems de la institució. I el magatzem de la Fundació Sunyol també el tenies molt a mà, vull dir que tot això, no? Sí, l'havíem vist també, que estava allà, a la Fundació mateix, o part estava allà, i llavors, efectivament, quan vam anar després a veure l'antic espai de la Fundació Sunyol, va ser el fet de també començar a pensar sobre la idea de volums també, no? O sigui, perquè hi havia unes portes i llavors vam dir va ser bàsicament com 3 o 4 temes, que era com conservació de les peces d'una col·lecció, com es conserven, quin volum tenen, o sigui, quant espai necessites per guardar-ho, i després també en el transport, no? És a dir, com d'unes peces van d'un lloc a l'altre i com després es tornen a guardar, no? I aquestes van ser una mica com el punt de partida de parlar sobre la col·lecció, no? De pensar sobre què és tot un volum que pugui tenir o tot unes limitacions físiques i unes necessitats també físiques de temperatura, etc que pugui tenir una col·lecció. I després ho vam portar quan ja vaig poder estar un temps al Passeig de Gràcia, 80, no? L'antic espai de la Fundació. Quan vaig començar a estar, vam anar amb una visita i vaig començar com, d'alguna manera era, no? Com vam començar a pensar sobre la idea de les diferents peces que s'havien anat acumulant històricament en el lloc, no? O sigui, com allà hi havia estat exposat una peça i després al cap d'un temps una altra i al cap d'un temps una altra, no? Era com veure una espècie de fantasmes, perquè l'espai al estar totalment buit, no? És com una espècie de llegat de tot del que havia passat, i llavors va sortir la idea de començar a treballar volumètricament o des d'un punt de vista com aparentment més tècnic o científic, no? Algunes de les peces que havien estat exposades a la Fundació Sunyol.
Clar, de fet recordo que la primera visita aquesta va ser com molt impactant, no? Perquè, clar, tots teníem al cap el que havia sigut com a espai expositiu, no? Recordàvem algunes de les peces, no? Presentades, i de cop i volta doncs, veure tot l'espai buit, no? Amb pols per tot arreu. Jo recordo que hi va haver un moment que no us vaig deixar trepitjar. Jo, no trepitgeu, que esteu trepitjant el temps acumulat, no? I vull dir que, clar, d'alguna manera és una mica com el dipòsit, no? Que són visites que generen i fan un detonant de per on pot anar l'espai, no? I també, clar, aquí vas fer una feina de recerca en el sentit de dir, bueno, a veure, anem a buscar, no? La peça del Joan Rom que he seleccionat, que m'agrada molt i m'interessa molt, com va estar exposada originalment en aquest espai, com la recupero i com la retreballo. Vull dir que, no? Que amb això també hi va haver aquesta reflexió sobre la col·lecció, bueno, sobre la fundació en general, tant sobre la seva col·lecció com la seva programa expositiu, no? Vull dir que és un projecte que també tenia moltes derives. Clar, això també jo crec que cal destacar que és quan la institució obre portes i et permet, o sigui, es va negociar amb els propietaris, no es podia entrar per la porta normal, te'n recordes que entraven per la botiga de luxe del costat, passant per la terrassa, vull dir, si això realment la institució, que hi ha algunes institucions bastant complicades per poder entrar, i això obtenies una experiència molt recent que no t'havien deixat entrar en els magatzems, no? Que ara que ho recordo, doncs clar, projectes d'aquesta mena no els tens a l'abast, vull dir, perquè ni et proporcionen la informació acumulada històrica, no? Ni a l'historial, ni et negocien amb la immobiliària que ha de posar-lo a lloguer. Vull dir que amb això jo crec que és important, no? Sí, fer la diferència entre institucions, vull dir, facilitadores d'alguna manera, no? I altres que no ho són tant. Sí, i en aquest sentit també, igual que deies com d'abans que el projecte del dipòsit se t'havia quedat com molt marcat, i a mi també, però és que aquest últim de la Sunyol va obrir una dinàmica de treball que és amb la que porto treballant des de llavors, que és el fet de repensar repensar ja sobre existent, o sigui, no començar de zero una cosa, sinó ja sobre una peça, sobre un objecte que en trobo, sobre un paisatge, és com ja hi ha alguna prèviament allà que algú ha fet o que algú n'ha pensat, i és com la qüestió aquesta de donar-li una altra capa, de donar-li una altra lectura, una altra visió, però des de sobre algú que ja està fet. Sí, i ara també recordo que potser en el teu treball una cosa important va ser començar a posar totes les reflexions i totes les anotacions i totes les operacions a la vista, o sigui, al costat del projecte, no? Això ara ho parlarem més endavant, però realment crec que va ser un punt de partida. I no fa gaire vaig tornar a veure la peça de la Susana Solano i em va fer molta il·lusió perquè ja no veia la peça de la Susana Solano, sinó que veia els buits del Pep Vidal calculant tots els forats que quedaven, no? Exradio, un projecte d'art. Espai de reflexió.